El zelador del geriàtric d'Olot, imputat per matar tres ancianes, ha confessat 8 crims més. Joan Vila va cometre els assassinats durant els seus torns de treball a la Caritat. A l'hora de posar fi a la vida dels interns, el zelador els va fer ingerir un còctel de barbitúrics o bé els hi va injectar una sobredosi d'insulina. D'aquestes 8 noves víctimes, 6 corresponen als cossos que es van desenterrar ara fa pocs dies al cementiri d'Olot i a altres pobles de la Garrotxa. Precisament, arran d'aquestes exhumacions, el zelador va demanar tornar a declarar davant del jutge. Tot i recordar els crims amb claredat, hi ha interrogants que Vila no ha sabut respondre. Entre d'altres, com és que en els últims crims va canviar els medicaments per lleixiu o què el va empènyer a matar els ancians? No té una explicació. Li han preguntat per què comença vostè la brevedat, no ho sé, no ho sap explicar. Hi ha coses tan que criden tant l'atenció com aquesta. Home, vostè no me sap dir per què comença amb el primer, no ho sap explicar. Amb aquesta nova confessió, Joan Vila encapçala el rànquing dels assassins en sèrie de Catalunya. Ja són 11 els ancians que han mort a les seves mans. Els advocats de les famílies, però, demanen posar la declaració de Vila en entredit. Ja hem dit que el que diu aquest senyor ho hem de posar tot en quarantena, perquè tan aviat declara que n'ha matat a 2, com declara que no n'ha matat a cap, com declara que n'ha matat a 9. La direcció del geriàtric tampoc dona cap mena de credibilitat a la declaració de Joan Vila. La Caritat afirma que col·laborarà amb la justícia i es compromet a indemnitzar les famílies afectades.